El suplement amb Sílvia Coppoli. Ensenyava història i ara fascina. És constant i es compromet. Lidera, arrossega i estima la gent i aquest país. Avui al divan del suplement, una dona que du Catalunya al cor i al cap. Avui, Isona Passola. Bon dia, Isona. Bon dia. Com estàs? Bé, contenta, animada i una mica estressada, però molt feliç, perquè estic fent la campanya per fer la meva propera pel·lícula, que es diu L'endemà, que és una pel·lícula que donarà arguments perquè la gent pugui decidir quin estat vol, si Catalunya esdevé independent, perquè ho faig amb una campanya, com que estan exhaustes les institucions, i ho faig amb una campanya de micromecenatge, sí, que vol dir que la societat civil va posant diners a poc a poquet perquè la pel·lícula sigui possible. Sigui d'euro en euro, eh? De 10 en 10, de 25 en 25, de 10 a 900. De 10 a 900, sí. Màxim 900. Màxim 900. Perquè llavors, és micromecenatge. És micromecenatge i són unes campanyes que fins ara es feien servir per projectes petits. Però amb aquest projecte nostre de l'any demà hem aconseguit que s'abarquin, doncs mira, 300.000 euros, que és l'objectiu que tenim. Mira, mira, què sentim. ¿Me obligaran a hablar en català? Los inmigrantes tendremos la nacionalidad catalana. ¿Para qué quieren la independencia? ¿Para cambiar de amo o para cambiar las cosas? ¿Tindrem una universitat catalana de qualitat? ¿Qui em pagarà la pensió de viudetat? Per fer recerca, me n'hauré de tornar als Estats Units? És a dir, aquestes preguntes es respondran en aquesta pel·lícula. Alguns d'aquests i alguns altres. I llavors agafarem els millors especialistes en cada tema d'aquí i de fora. Sí? De fora també, perquè els d'aquí ens creiem més els de fora que els de casa. I tu vols que això sigui creïble, arribi... Jo vull que això arribi, tranquil·litzi a la gent... Impacti. Doni arguments. Sense informació no hi ha dret a decidir, no hi ha decisió lliure. I per tant, és bona aquesta frase. Clar, sense informació no hi ha dret a decidir. Clar, perquè la gent ha de saber... La gent no ha de tenir por. Què és la por? La por és el desconegut, és el bosc frondós, és la nit fosca. És... Per tant, s'ha d'anar esbandint les pors amb informació. Llavors, el que pretenc amb el documental de l'any demà és, d'una manera molt contrastada, és a dir, que quan hi ha una qüestió que no es pot respondre clarament, també ho explicaré. No es tracta de fer una apologia... I tu parteixes de l'honestedat. Sí. Jo parteixo de que tinc un punt de vista molt clar, no l'he amagat a ningú. Jo he arribat a la conclusió que només es pot solucionar la relació de Catalunya amb Espanya amb la independència de Catalunya, ho sento, és l'única manera que tornem a ser amics, de que puguem fer coses junts, encara que sigui un minut d'independència, mira què et dic. Però com a mínim sabríem com ens hem de relacionar. Crec que s'ha enverinat tant la cosa. I per aquesta minoria que està enquistada al poder a Madrid, jo no dic que siguin ni els espanyols, ni els castellans, ni els madrilenys. Hi ha una minoria secularment enquistada al poder, xucladora, des de les colònies d'Amèrica, que ve de molt lluny, que no ha sabut construir un estat racional, econòmicament pròsper, territorialment equilibrat, i això no té remei si no hi ha un clar plantejament des de Catalunya, que és la part més xuclada, diguem. Llavors, projecte, l'endemà, és un documental sobre com seria aquesta Catalunya independent. Com podria ser l'estat somiat? Jo ja no parlo del dret a decidir, el dono per fet. És a dir, la pel·lícula comença quan s'ha votat. I s'ha votat que sí. Que s'ha votat que sí, amb quin resultat? Quin resultat s'ha obtingut? Amb un resultat considerable. És a dir, amb un resultat que no ha de ser un 50% erran. Ha de ser més. Perquè... I després també explico un estat, com t'explico un estat, que aquells que han votat que no s'hi sentin còmodes. L'estat que expliquem és que aquells que han votat que no es volien separar d'Espanya, doncs, per exemple, es pot tenir doble nacionalitat. És una de les coses que expliquem en el documental. Nosaltres no som frontistes, no estem en contra dels castellans. 600.000 euros de pressupost? Sí, la pel·lícula té 600.000 euros de pressupost. Quants te'n falten? Ara estic a punt de fer els 300.000. Aquesta és l'última setmana que em queda per fer-los. Hi ha gent que li costa entrar a Verkami per fer-ho. És bastant senzill, però és Verkami, amb B baixa, amb K, Verkami, i llavors has de posar .com/
l'endemà, tot junt. Mm-hmm. Tu no pateixis, perquè ara nosaltres fem un enllaç en la nostra pàgina web. Ara, sota de la foto de la Isona Passola, doncs hi ha l'enllaç de verkami.com/l'endemà i ja està. I llavors en allà s'ha de poder fer llavors, una transferència. T'ho expliquen tot, et diuen, mira, pots fer de 10 euros, de 25, de 50, de 100... I això, ara et diré... I hi ha recompenses. Aquí vaig, desgrava això? O sigui, no, allà a Espanya t'ho fan desgravar això? Perquè... No. Això, mira, hi ha recompenses. Quines recompenses? Vol dir que, segons què poses, tens dret a tenir dues entrades per l'estrena, a tenir un pòster de la pel·lícula, a tenir un DVD... Ah, molt bé. O sigui, i per exemple, els que posen 300 euros, que són les associacions, sí, doncs jo puc anar a presentar la pel·lícula i a fer un debat. Aquestes, i no hauran de pagar res extra. I no han de pagar res extra. No. I tu dius, d'això te'n surts. És la campanya de micromecenatge o de crowdfunding, no? Sí. De més èxit a Europa, no, de moment? Sí, hem batut el rècord europeu, que estava en 253.000. I ara sí, ja s'està als 300, però per què només hi ha una setmana més de coll? Perquè aquests mecanismes de microfinançament són molt curiosos. Es fan amb un temps comprimit, perquè així no estan eternament les coses penjades a la xarxa. I la gràcia aguantes és... Aguantes la potència, si no hi arribes, perds tots els diners. És una mica risc. Tu has de tornar els diners, llavors? No, perquè no te'ls cobren. Te'ls cobren quan s'ha acabat els 40 dies, que serà dissabte que ve. Dissabte que ve. O sigui, encara ningú ha pagat, diríem. Ha dit que pagaria això. No s'ha fet el... No s'han tret els diners del banc. No, es treuen el moment que es tanca la campanya. O sigui, que tu ara tens una setmana... Deus estar com en plena campanya electoral. Però americana. Americana. Perquè es pot recollir diners. Clar, és una... A banda del macromecenatge, per dir-ho així, o el macrofinançament que puguin tenir els partits, després tenen el micro. Fan les dues coses, però alhora aconsegueixen, a banda dels diners, la implicació emocional de la gent. Clar. Aquests mecenes no només posen diners. Truquen, envien propostes, entren al blog. És fantàstic. Mira, si és així que guanya el que posen més diners, ja hem guanyat perquè som campions de micromecenatge. De micromecenatge. Sí que guanyen així, sí, sí. Avui, la Isona Passola és el divan de Catalunya Ràdio. Noia de porcelana, buscava una ànima dintre teu. La tens. Te la veiem. I això era sí. Com buscar... De porcelana, tu creus? La noia no, l'ànima. Em recorda tota l'època del meu pare de Concèntric, de la nova cançó. El meu pare estava entusiasmat amb el Pau, amb el Dioptria i amb aquestes cançons que realment estaven molt connectades amb el que es feia al món. I en català. Tot el teu cos és un recipient punt per ser un pler d'aigua i posar-hi un lliri quan ve el bon temps. Era un poeta, el Pau. És un poeta. Jo crec que el Pau és un bon lletrista fantàstic. Aquesta cançó és un poema. No, va, que t'hem de conèixer una miqueta més, Isona. Has parlat del pare, de l'Armengol Passola, un home d'empenta, un empresari, un promotor cultural. Què has heretat? Com vius el teu pare? Home, a casa meva haig de reconèixer que lluitar per allò que es creia era el més natural. Vull dir que jo no tinc cap mèrit. Quan la gent em dona premis per fer el que faig, dic, és que jo és el que he viscut. Això no vol dir que gent que no hagi viscut això no sigui molt més lluitadora que jo, i és fantàstic, no? Benvinguts a la lluita per aconseguir el món que volem, no? Però el meu pare és cert, doncs, que va ser una persona, doncs, que tenia molt clar que la millor part del país se l'havien dut l'exili i que els que quedaven havien de fer el que fos per retornar el país a la normalitat. Ell ho va fer a través de la cultura, ho va fer a través de la nova cançó, va crear la Cova del Drac, i és veritat que a casa meva es vivia un ambient... Cada llibre que apareixia, cada disc que apareixia, era bueno, estem guanyant terreny a la mediocritat del franquisme, no? Clar, això marca. Bé, jo ho faig molt còmodament i em provoca molta felicitat fer el que faig. No és allà una lluita que dur, com... Perdona, no saps lo bé que ens ho estem passant amb el Verkami. O sigui, a la productora
hi ha voluntaris, està ple de gent jove. Mira quin Twitter ha entrat, i estem a tant. Ara hauríem, ens falta aquest mitjà de comunicació, hem de connectar amb els de l'assemblea d'aquí, t'estan trucant d'aquest poble d'allà. És fantàstic. O sigui, tothom que està passant, que està vivint el procés amb nosaltres, crea addicció, perquè, clar, és molt bonic de fer. I, a més, dona molt sentit a la vida. Jo crec que treballar per la col·lectivitat dona molt més sentit a la vida que treballar per la individualitat. Què vols que et digui? L'Armengol Passola un dia va venir a parlar amb en Joan Barril. Jo vaig néixer a la plaça de Sant Jaume i els 7 balcons de casa meva estaven a l'alçada de la balconada del Palau de la Generalitat. Jo he vist, ja que estem en el Cafè de la República, sí, jo he vist... Un home republicà, republicà, d'acord? No, això no ho manifestava gaire. Però t'has parlat d'una cosa molt bona, la mediocritat del franquisme. I he pensat, el franquisme ha agafat no només com a falta de llibertats, sinó com aquell nivell gris, no només que els carrers eren grisos, Barcelona era gris, la grisor més absoluta intel·lectualment. He pensat, és una altra manera d'entendre-ho. I el baix nivell de tot plegat... O sigui, a Catalunya durant la República és evident que hi van haver errors, però el nivell cultural va ser com va pujar l'ensenyament, com va pujar... Sí, sí, l'escola catalana és l'escola de la República, exacte, eh? I encara en som hereus, no? Sí. Cada vegada que Catalunya ha tingut un espai de llibertat, inclús quan no l'ha tingut, perquè quan hi havia la Mancomunitat, que era l'associació de les diputacions, es van fer les millors escoles. Ha tret molt partit de la cultura. Diguem-ne que ha estat un dels signes que a mi m'encanta, no? Un país que es defineix perquè quan té llibertat s'aboca la cultura, no? I quan no en té, també. I així es defensa. És a dir, la gran defensa cultural que es va fer de Catalunya es va fer a través de la cultura i de la política també. Però fixa-t'hi, totes les editorials que van sortir, com trampejaven la censura. La censura. Tots els moviments que van sortir de teatre, de tot el que es podia fer, es feia culturalment. I a poc a poc es va anar escampant la taca d'oli per arribar a ser on som, no? I la mare? Què en diries de la mare? Ah, la mare és estupenda. La mare és una dona molt, molt forta. El que la defineix més és uns nivells d'autoexigència i d'exigència amb la feina ben feta, tremenda. És d'una bondat extraordinària. I és la típica dona que va tenir molts fills, i jo crec... 7 vau ser, no? Vam ser 7. Jo crec que hauria estat una dona molt, molt talentosa, hagués fet el que hagués fet, però es va veure reclosa en la vida familiar, no? I quan va començar a fer coses, va crear una empresa de traducció, ja tenia 50 anys, perquè ja tenia els fills grans. Però és una dona que té 88 anys, va al teatre cada setmana, va al cinema, està al cas de tot. També t'hi sembles? Sí, és molt diferent de mi, eh? És més... La meva mare és més cartesiana, i el meu pare era un creatiu. El meu pare era molt creatiu, i la meva mare era tot el contrari. O sigui que la meva mare feia baixar les idees arran a peu de terra. Sí. Una dona forta. Oh, Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? My friends all drive Porsches, I must make amends. Oh, Lord, won't you buy me a color TV? Dialing $4 is trying to find me. I wait for delivery each day until 3. So, oh Lord, won't you buy me a color TV? Janis Joplin, per què ens has triat aquesta dona amb aquesta cançó aquí a capella? El meu fill escolta la música, que té 19 anys, no? I un dia, quan en tenia 14 o 15, li vaig dir... Home, escolta cançons que fa molts anys que... I li vaig posar aquesta cançó i em va dir, és boníssima, mare, quina energia. Quina energia. Em recorda tu. I vaig dir, home, per favor, va tenir un final molt tràgic. I va morir molt jove. No, parlava de l'energia, de la força, i a més d'una bona dona, eh? I a més, diu el que vol, encara que sigui un Mercedes-Benz, és igual. Sí, no voldria mai un Mercedes, però... Sí, està parlant. El títol és Mercedes-Benz, sí, està explicant tot això. Jo voldria això, vull això, vull això. I ho diu cridant, i quan algú verbalitza allò que vol, ho acaba tenint. Ho acaba tenint? Sí, jo crec que sí. Si poses la prova... Il pleuvait fort sur la grand route. Elle cheminait sans parapluie. J'en avais un volé sans doute. Le matin même à un ami. Courant alors à sa rescousse. Je lui propose un peu d'abri. En séchant l'eau
de sa frimousse. D'un air très doux, elle m'a dit oui. Però hi ha un salt, de la Janis Joplin al Gervà Sanz. Ara t'ho dic. Vaig pensar, has fet el Pau Riba, que és d'aquí. Després he fet el Paolo Conte, que, és italià, que m'encanta. Sí. He fet l'Herbert Pla, que és d'aquí. He pensat, les cultures que a mi m'han influït, una és la francesa. I com que t'havia de dir una cançó molt ràpid... Sí, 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 és que li diuen, digue'ns cançons que t'agraden. I m'agrada Set, que és una població que tenim a 2 hores i mitja d'aquí, sí, que és meravellosa, és de les poques poblacions que els francesos no han perfumat, i encara està tal qual, amb els canals. No han perfumat. Sí. Ja veus que això dels perfums francesos... Garotes, no? Sí, a l'època de les garotes, i és un lloc que m'escapo sovint. I és on va viure Brassens i on està enterrat. I és una ciutat meravellosa de canals. Una ciutat per caminar-hi, a més a més. M'encanta a mi. Té un punt de maleïda i de... M'agrada molt. I llavors vaig dir, canals, falta un francès, em falta un gabatxet. Molt bé. Escolta'm, abans ens deia la Isona Passola que també ens havia triat un italià. Així que aquest és el meu. Certi capivano il jazz, l'argenteria spariva sotto le stelle del jazz, ma quanta notte è passata. Marisa, svegliami, abbracciami. È stato un sogno fortissimo. Vai, Isona, que hem de saber més coses de tu, eh? Tu, que de petita organitzaves el joc dels germans, eh? O sigui, líder des de ben menuda. No et pensis, estic molt acostumada a treballar en equip i crec que hi ha influït haver tingut 7 germans, 4 dels quals ens portàvem un any cada un. Pam, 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 pam. Sempre has de pactar amb els germans, eh? I sobretot si n'hi ha algun de tossut. Però sí que és veritat que a mi, quan era petita, doncs amb els pagesos de sota casa, jo me n'anava a vendre fruita a Sant Feliu amb un carro, m'encantava anar amb els pagesos. I bé, vaig tenir en aquest sentit una infància relativament feliç, amb uns estius molt llargs que em permetien llegir-m'ho tot. Què llegies? Te recordes els primers llibres que et van impactar? M'ho llegia tot. Jo vaig ser una compulsiva lectora, era campiona de biblioteca a l'escola, i perquè jo crec que llegia tot el que em queia a les mans. Em podia llegir des de una novel·la del James Bond traduïda al català que arribava a casa, fins a un llibre de la Bernat Metge. Era una malalta. I és veritat que tota la vida he viscut de renda del que havia llegit de petita i d'adolescent. No, tota la vida he viscut de renda d'això. A veure, i a casa tant els nois com les noies treballaven i estudiaven, no? Sí, a casa meva, la meva mare era en aquest sentit bastant igualitària, és a dir, hi havia una setmana que et tocava rentar els plats, una altra que et tocava netejar les sabates... Que, de tothom. De tothom, que eren molts parells de sabates, era horrorós, perquè clar, érem 7, pare i mare, doncs eren 18 sabates, jo ho odiava. Quan em tocaven sabates ja ho canviava de vegades. I et feia fer els lavabos, sempre tocaven fer coses, és a dir, estàvem activats tots, eh? I a més a cop de pito, vull dir que no. I si no ho feies, garrotada. Eres la millor venedora dels mobles Maldà, que n'éreu els propietaris, tinc entès, eh? No, la millor venedora no, però jo... Sí, és veritat. Que sempre el meu pare em va dir, si vols aconseguir coses, s'aprèn molt venent, perquè has de mirar els ulls de l'altre quan vens, has de mirar què vol. I això t'obliga molt a pensar en l'altre i a pensar els seus gustos. No has d'imposar els teus. És veritat que a la vida m'ha tocat vendre perquè he hagut d'anar als mercats de cans, ha estat molt difícil, he coproduït bastant i és molt difícil col·locar una idea teva a mercats estrangers. I sempre penso que el meu pare tenia raó. Que em parles dels mobles, ara a Maldà, parlàvem abans de vendre amb els pagesos i ara estàs parlant de vendre cine. Sí, m'agrada molt. Però és el mateix. M'agrada molt. Jo sempre dic que quan la gent diu ai, que és la fase pitjor, no? És una fase que també és creativa. És dura, és duríssima. Però et permet anar precisant objectius. Per exemple, això de Verkami no deixa de ser una forma de vendre. Però la mateixa forma està canviant el fons de la pel·lícula que farem. Això és McLuhan, eh? La forma és el fons, exacte. És veritat, la manera en què ho fas. Jo havia concebut l'endemà d'una manera i el fet que l'activitat que ha comportat l'endemà, la participació de la gent... És que això mateix hauria de ser a la pel·lícula, no? Com s'arriba a aquest punt, diríem? Sí, això no ho sé, però la veritat és que la pel·lícula quedarà molt impregnada d'això i sobretot quedarà molt impregnada del dinamisme d'això. És a dir, jo la veig una pel·lícula molt neta, molt dinàmica,
I t'imagines les escenes i tot? Molt tranquil·la, algunes sí. I dirigiràs tu o qui dirigirà aquí? Aquesta la dirigiré jo, sí. I el moment del muntatge és fantàstic perquè estàs tranquil, no tens la pressió del rodatge, no tens l'angoixa del guió, i allà és on cuines, de veritat, és on segelles, de veritat, el que vols dir, no? Soc una fan de la sala d'editatge i m'ho passo molt i molt bé. I un dia aquesta dona va arribar a Hollywood? Jo no vull viure així, ni que m'assenyalin. Ni més mentides. No vull ser com vosaltres. Estem parlant de Pa Negre, aquesta pel·lícula basada en l'obra literària d'Emili Teixidor, que et va permetre anar a Hollywood. I tu dius, a Hollywood vaig aprendre moltes coses. Hollywood va ser l'eclosió de moltes coses. No pas perquè sigui tan innocent de pensar que Hollywood és la meca de res, perquè jo estic profundament imbricada en el cinema europeu i en el cinema d'autor i en el cinema de reflexió, més que el cinema d'entreteniment. Però els americans tenen una cosa molt bona, és que són enormement receptius. O sigui, l'acolliment de Hollywood. Quan anàvem a l'Egyptian Theatre, que és el teatre mític de Los Angeles, no? Com aplaudien els nens a la meitat de la pel·lícula. Això et va posar la pell de gallina, era bestial. Jo vaig pensar, els americans tenen raó, que són molt més ingenus que els europeus, no sé què. Però sí, una cosa tenen és que són enormement porosos. I clar, era una sensació de dir, vaig amb una pel·lícula, perquè és dura, Pa Negre. No és una pel·lícula d'entreteniment. És una pel·lícula en català. És una pel·lícula que explica una situació... D'un racó de món. D'un racó de món i molt concret. Doncs com la celebraven? Era una festa. Anàvem, com ens feien firmar coses, com ens aplaudien. I clar, van ser unes tongades dures, en un sentit, perquè clar, era molta responsabilitat, però vam anar a Miami, vam anar a Nova York, perquè com que estàvem seleccionats, perquè podíem arribar a ser una pel·lícula oscaritzada amb llengua no anglesa, doncs vam fer la campanya que toca. I amb els nanos de Pa Negre, que són extraordinaris, que per ells era tot, imagina't. Home, si ho era per tu, doncs imagina pels nens. Amb la Nora Navas, que és una dona intel·ligentíssima i cultíssima, vam aprofitar per anar a tots els museus i perquè va ser molt bonic. I a més, tot això del micromecenatge, dius, t'ha servit molt haver estat a Hollywood aquells dies per veure com es podien fer altres coses, com enfocar-ho? Mira, Hollywood et dona una cosa que és les ganes d'emocionar-te. És a dir, ells fan les pel·lícules i el teatre, ells volen que els emocionis. Ja està. Aquest és l'objectiu. Sí, que l'emoció després et porti a la reflexió, doncs sí, això ho fa més el cine independent de Nova York que el cine entreteniment de Los Angeles. Però aquesta sensació, aquí estem com més reprimits, perquè després de Hollywood me'n vaig anar a Bèlgica, a la Comunitat Europea, perquè vaig acompanyar el conseller quan volien que els europeus ens donessin suport amb el cine català. No he vist mai una reacció més freda. Vaig pensar, no, perdoni, jo per sort soc del Mediterrani, del sud, i jo no m'haig de reprimir això per ser europea. Jo haig de fer això d'una manera intel·ligent, no, evidentment, no tonta, però aquesta capacitat de dir soc com soc, m'explico, no em reprimeixo, les meves emocions són les meves emocions. I això a Hollywood és claríssim. Claríssim. Però nosaltres ensenyem, no hi ha comunicació si no hi ha hagut emoció. I en canvi, quan puges cap al nord d'Europa, dius sobretot que no es noti. Que no es noti. És com estrany. També jo penso que a Catalunya tenim un avantatge. O sigui, al nord d'Europa tenen una cosa fantàstica que jo envejo moltíssim i que crec que ens fa molta falta aquí, que és el sentit de la responsabilitat i del deure, que segurament els hi ve pel calvinisme, eh? Perquè com que no et pots confessar, portes el sentit de culpa sempre. Fins al final. Fins al final. Però això la cosa catòlica t'ho arregla. Pam, s'esborra. Summertime de Janis Joplin. She's looking good now. Hush, baby, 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 baby. El que és brutal és veure-te tu aquí concentrada, escoltant la cançó, posant-hi tota l'emoció. No tinc temps de res. No tinc temps de res. Escoltant música a la ràdio, no puc creure.
Escolta'm, i com va ser que un bon dia deixessis de fer classes? No, encara en faig. M'agrada molt fer classes. Ara tinc molt poc temps i faig molt poques hores. No ho acabo de deixar mai. No ho deixis? Sí, però... Per exemple, quan vaig tenir tot el de Hollywood vaig demanar una excedència. Sí. I ara veurem per l'endemà. També ho faré, perquè no es pot fer tot. Sí. Hi ha un moment que has de prioritzar, no? Uh-huh. I, però sempre la reprendré, perquè... Però jo et deia com va ser que el moment que vas dir... teatre, cinema, Bueno, el Gotzo... Clar, jo ensenyava història. Jo ensenyava història. Llavors vaig començar, era el primer temps del vídeo, i vaig començar a muntar diàlegs històrics. Doncs agafava un sindicalista i el feia parlar amb un polític de la Generalitat. I agafàvem personatges i a partir d'aquí... Vaig anar aprenent les tècniques. Sí. Em vaig matricular a l'Institut del Teatre i vaig fer 2 anys d'un curs d'iniciació a la imatge. I com que m'interessava moltíssim el tema de la creació artística, i em vaig passar directament al cine i vaig dir... Ja... Això no vol dir que no estigui fent cine històric, perquè fixa-t'hi que en el fons sempre... No, sí, ja m'ho has dit. El pa negre és històric, el pianista és històric... Com que m'interessa la política, vaig estudiar història. Ara tenim l'Albert Pla. Ui, aquesta manera. Tu. Ara tenim l'Albert Pla. Esperaré que arribi demà per poder-me despertar al teu costat. I aquesta veu així que mig t'emociona, eh? M'encanta. És que sóc una fan de l'Albert Pla. Ets una fan de l'Albert Pla. Sí. Escolta'm, i creus que després d'aquesta situació de crisi que vivim, ara actualment, els valors que probablement ens hi han portat hauran fet una sotregada, se'ls haurà rentat la cara i seran més nets o què, després? Jo crec que la pel·lícula que farem... Un dels cossos, dels pilars fonamentals de la pel·lícula serà la regeneració democràtica. És a dir, no... Jo penso que el fet de no... I no vull justificar el malament que s'ha fet, no? Però el fet de no haver tingut mai una pràctica de poder, perquè veníem d'una dictadura de 40 anys, ha fet que, quan hem tingut el poder, ens topéssim amb tots els vicis del poder, que mm-hmm. són connaturals amb el poder des de les èpoques més remotes. Vull dir que ja els clàssics ja parlaven dels mateixos vicis de corrupció que estan passant ara, no? Amb això no vull justificar res, perquè és un escàndol que amb diner públic s'hagi fet el que s'ha fet. Però és veritat que ara ja sabem que s'ha fet i que no s'ha de fer. I... Com es pot construir un estat? Si tu fas foc nou i construeixes un estat nou, tens l'oportunitat d'arreglar la justícia, per exemple, i d'arreglar un sistema partitocràtic que ha estat nefast. Has de fer... Jo crec que és molt important que es faci una llei de finançament de partits, que s'obrin les llistes perquè es triïn els millors i no els que decideix el partit. Uh-huh. Que hi ha moltes mesures regeneradores de la democràcia que ens poden portar a que donem el ple sentit que té la democràcia. Perquè ara la gent té la mania de criticar els polítics. Escolti, els polítics no, aquests polítics que ho han fet malament. Perquè ja em diràs com s'estructura una societat sense votar democràticament qui vols que et governi. Dóna'm una alternativa millor, m'entens? Llavors, jo crec que s'ha d'exigir molt als polítics, s'ha de fer una regeneració democràtica transparent de cap a peus, s'han de limitar els mandats, perquè el que realment crea corrupteles és tenir molt temps al poder. Quan un té molt temps al poder, el mecanisme humà et fa creure que ets l'amo d'allò, i no ho ets. La gent ha d'acostumar-se que per la política s'hi passa, no s'hi queda. 3 moments importants de la teva vida, et dius. Quan va néixer el teu fill, que ja n'has parlat, què tal ets de mare, Passola? Jo crec que he sigut... Això sí que em sembla que és de les coses que he fet més bé, ho sento. Perquè em va arribar tan tard i em va fer tanta il·lusió... Sí. I ha sortit tan bé, diguem-ne, que per mi ha estat, vaja, sense cap mena de dubte, el millor que m'ha passat a la vida. El pas de, diríem, de la universitat on feies professora d'història? Quina universitat era? Era l'estranger? La Vic. A la de Vic, a la Universitat de Vic, on sí. treballaves de professora d'història. Sí, m'ho vaig passar molt bé fundant quasi com aquell que diu... la Facultat de Vic, amb un equip molt entusiasta que ha fet una universitat modèlica, I ara, a la vida, a banda de les pel·lis, a la vida, tu, la Isona, personalment, què voldries, què esperes, quin projecte tens? Jo crec que tinc una família construïda que funciona, no de les maneres habituals, però funciona molt bé, efectivament molt bé.
tinc pocs amics i bons, tinc bones amigues i bons amics. Jo crec que he arribat a un estadi com de tranquil·litat en mi mateixa que no havia tingut fa molts anys, quan la gent em diu, oi, quan un fa 20 anys o 30, ai, com m'agradaria, allò que diuen, qui no es pillara. No? Tu no hi tornaries, jo, no? Jo ni boja, perquè he estat una persona que he viscut molt en conflicte amb mi mateixa, amb... i en canvi ara no estic en conflicte amb mi mateixa, ara sé perfectament quan les coses van bé, quan estic contenta, sé donar les gràcies. Tu saps lo contents que estem i de vegades ho aturo tot i dic, perdoneu, estem sent molt feliços o només sóc jo? Jo, clar, no, no, estem, esteu. Perquè, clar, quan veig aquell moviment, aquell que diuen entrat tants i ara no sé què, i ara ve un contrapartícep i un moment que ve un vellet a la porta que no pot entrar per camí i et vol saludar i bom, ho deixem tot i... Tens, perquè ens passen coses molt curioses, no? Tu has vist en el blog una noia que escriu les meves dues àvies eren independentistes, puc fer l'aportació al seu nom perquè surtin els crèdits de la pel·lícula. Que és bona, bona, eh? Diu, i dic, clar que sí, que pots fer el nom de les teves àvies. Diu, és que ja que no ho veuran, com que hi siguin. Que hi siguin d'alguna manera perquè m'ho van transmetre. Anirà bé. Dissabte vinent és el dia? Sí, però, escolta'm, ja d'una manera o una altra hi arribem, ja t'ho dic jo, perquè hi ha hagut molt entusiasme i jo haig de donar les gràcies perquè realment tenim una societat civil. Jo crec que, com que no hem tingut poder, ens hem estructurat en xarxa d'una manera fantàstica. La gent s'associa, es troba, fa grups de pressió, comparteix problemes, quan hi ha problemes, i tenim una societat civil, us ho puc assegurar, molt ben irrigada. Isona Passola, una dona molt ben irrigada. Un gelato al limón, è vero limón, ti piace? Mentre un'altra estate se ne va. I se'n va ja la Isona Passola. Sort, torna quan vulguis. Empeny, abans dèiem, una dona que lidera, que arrossega, que estima la gent i el país. T'hem de finir. Ai, moltíssimes gràcies. No saps com t'ho agraeixo i la moral gràcies que em dones. Gràcies, Isona. Gràcies a tu sempre. Adéu-siau. A non aver paura que sia già finita. Ara més que mai estem amb tu. Creativitat, acció, líders. El suplement amb Sílvia Coppolo. Dissabtes i diumenges de 8 del matí a 1 del migdia. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai, Catalunya Ràdio.